Benvingut al Parc Natural dels Ports i avui farem una experiència de banys de bosc, que és una inversió a la natura en els 5 sentits. I en això el que aconseguirem és connectar amb la natura i a la vegada connectar interiorment. Ja hem arribat al bosc singular i, com podeu veure, això ja són uns pins que són bastant més madurs. I l'avantatge que mos aporten els pins madurs és les substàncies volàtils que treuen, que al respirar-les són les que mos activen el sistema parasimpàtic i el sistema immunitari, que és el que mos aporta benestar i salut. I ara aquí ja podem començar a captar aquest ambient, aquest aport energètic dels arbres, de l'entorn, del sol, del vent. Ara farem un petit exercici de respiració profunda, en silenci, amb els ulls tancats, i això ens permetrà connectar en l'entorn i després connectar en el nostre interior. El fet d'estar aquí i d'haver viscut aquesta experiència a Bany de Bosc fa que disminueixi l'hormona del cortisol, que és l'hormona de l'estrès, i que augmenti la serotonina, que és l'hormona de l'humor. També el sistema parasimpàtic s'activa, que provoca relax. Per això és el fet que ens trobem també al bosc. Entre altres coses perquè és la nostra llar, és on ens hem criat des de milers d'anys. Hem estat molts milers d'anys en el bosc i molt pocs a la vida que duem normalment de ciutat i vida diària. Per això és tan beneficiós i és tan important promoure la conservació d'aquests espais, d'aquests boscos madurs, d'alguna manera són l'essència del bosc que ens permet gaudir i que hem de protegir entre tots.